Soc Marta Domènech, soc la gerent de l'Hotel Hostal Esport de Falset, un negoci que compta ja amb la quarta generació. La nostra relació amb l'Agència Catalana de Turisme fa 8 anys que col·laborem conjuntament. Actualment estem adherits al programa d'Enoturisme i la veritat és que estem molt contents de formar-hi part perquè l'Agència Catalana ens permet tenir col·laboracions amb els centres de promoció turística que té arreu del món, així ens permet conèixer bases de dades, de què espera el turista a cada una de les regions on ells tenen el centre de promoció turística. També participem en workshops, en fires, en viatges de benchmark que promouen des de cada un dels centres de promoció turística, així aprenem i també podem millorar la nostra oferta i ensenyar el que la gent espera quan arriba a una zona vitivinícola com és la nostra, ja que estem afiliats al programa d'Enoturisme.